Fa molts i molts anys que el nostre poble pateix l'opressió de l'estat espanyol. Els nostres avis, els nostres avantpassats, que encara avui estan vius, van patir 40 anys de repressió franquista, de repressió lingüística, de repressió cultural. Avui, més de 30 anys després, aquest estat que en diuen democràtic continua oprimint la nostra llengua, la nostra cultura. Des dels tribunals espanyols volen destruir el model d'immersió lingüística, un model de cohesió social que garanteix que el nostre país esdevingui un sol poble. Ens ho volen destruir, igual que fa 40 anys. No hi ha cap mena de diferència entre l'estat democràtic actual i l'estat feixista dels franquistes de fa 40 anys. Cap mena de diferència. Però el nostre poble sempre ha estat un poble que ha defensat la cultura del foc. Forma part de la nostra tradició. I per això, aquí i avui, cremarem un exemplar de la sentència que vol destruir el model d'immersió lingüística a les escoles. España contra España. La bandera feixista franquista! La cremem i fotem foc! Visca la terra lliure! Para curar la memoria que es la voluntad y perpetuada y mutar. Que el pinche se mudas al pensamiento. Ocultar tu vida, llámala. Solidaridad. Solidaridad.